Encara no eren les 8 del matí que ja estàvem travessant la Noguera Pallaresa. Hi ha una sirga per facilitar la maniobra, però com que baixava relativament poca aigua, hem decidit travessar el riu a gual. El barranc de l'Infern és un dels barrancs més populars de Catalunya. No és gaire llarg, es fa en poc més de 2 hores, però té una gran diversitat de passos i alguns punts singulars realment espectaculars. Bueno, Què? Van bé les sabates aquestes? van bé, sí. Molt bé. Traje i tot plegat. A veure què tal. El punt més singular i espectacular de tot el recorregut és el ràpel de la Cova, que baixa uns 20 metres seguint el curs del riu i acaba amb una absoluta foscor al fons del pou. Després del ràpel de la Cova, encara hem fet un ràpel més, de 6 metres, a la foscor, abans de sortir a la llum del dia.
Es van succeint els petits ràpels, desgrimpades, tobogans, passadissos. Un magnífic entorn on podem gaudir plenament del barranquisme. S'acosta al final. Ja veiem al fons les parets de Collegats i el sol entra ja a la gorja. Arribem a la Noguera Pallaresa i hem de travessar-la. Després d'una petita exploració, anem a buscar la sirga per un corriol que surt a la dreta poc abans del final. Però en Joan passa nedant. Hem arribat al final.
Ha estat una gran activitat i hem gaudit molt del barranc de l'Infern. Hem comès algun error, com el de triar l'accés pel camí antic i no portar material adequat per a la tirolina, però el balanç és molt positiu. Un magnífic barranc.